Bernabéu, Raúl Salines a la nueva voluntad se va a suspendre en diversas ocasiones la declaración y va a estar en Raúl. Bueno, pues una cuestión administrativa que está pendiente de fa temps, similar a altres que s'han arxivat, i bueno, pues com dic, a la quarta declaració, pues puc efectivament exercir el meu dret a declarar. No, suposa que l'esperança és que s'arxive, no? Bueno, òbviament confie plenament en tot allò que se fa des del Servici de Cultura Festiva i, com dic, bueno, pues òbviament no és un pla de gust estar així, però com sabeu, per respecte a la justícia, pues no donaré més indicacions i ho faré dins, que és on tinc ganes de fer-ho, i a veure si a la quarta és possible. Vale? Perfecte. Gràcies. Voy yo y mañana tenemos la cita.